L'Escola Superior de Conservació i Restauració de Béns Culturals de Catalunya neix per la voluntat de la Generalitat com a conseqüència de l'evolució del sector de la conservació i restauració que, juntament amb els avanços científics i les noves tecnologies, ha motivat la necessitat de professionals altament qualificats. El seu model d'ensenyament combina la praxi i la teoria i l'alumne evoluciona en els seus coneixements, tot desenvolupant una formació activa especialitzada i interdisciplinària. Els estudis de conservació i restauració de béns culturals de l'Escola Superior de Conservació i Restauració inclouen dos cursos comuns, en els quals s'introdueix l'alumne en els principis tècnics, la pràctica, la metodologia i els criteris de conservació i restauració, així com en la relació interdisciplinària amb la resta de matèries. Així, l'alumne adquireix una formació bàsica dels sistemes i tècniques d'intervenció per la conservació i restauració dels materials constituents en les diferents especialitats. Posteriorment, els alumnes han d'escollir entre les especialitats de conservació i restauració de béns arqueològics, de document gràfic, d'escultura o de pintura. L'especialitat es fa en dos cursos. La titulació oficial que obtenen els alumnes és la de títol superior de conservació i restauració de béns culturals de l'especialitat corresponent, equivalent a tots els efectes al títol universitari de grau. Els conservadors restauradors, de fet, són anomenats moltes vegades els metges de l'art. La conservació i la restauració és una disciplina que requereix de coneixements tècnics molt especialitzats. Conservar és tota una sèrie de tasques que consisteixen en una obra que està malmesa, doncs estabilitzar-la, és a dir, col·loquialment curar-la. A vegades, però, aquesta curació fa que l'obra no sigui presentable i que la gent no la comprengui, i per tant llavors cal una segona fase, que seria la restauració, que és fer l'obra comprensible per a l'espectador o per a l'usuari. Per tant, són dues fases complementàries d'un mateix procés. S'hi pot accedir superant una prova específica amb el requisit previ del títol de batxiller o titulació equivalent, i també superant diverses proves d'accés si no es disposa de titulació acadèmica. Els tècnics superiors en arts plàstiques i disseny poden accedir directament sense prova a les dues places per grup reservades. Una de les característiques que cal remarcar és la ràtio pel que fa a alumnes-professor. Amb les assignatures pràctiques i d'especialitat es compleix aquesta ràtio amb 10 alumnes per professor. És a dir, que cada especialitat i cada taller té un màxim de 10 alumnes. És a dir, que són 4 anys, tot i que diem sempre que hi ha els dos comuns, però ja són 4 anys ja en la conservació i restauració, volcats en la conservació i restauració dels béns culturals. Trobo que aquí puc combinar això, la pràctica artística amb el coneixement científic. El ser pocs a classe permet tenir molt contacte directe amb els professors i és com la millor manera d'aprendre, que estem molt propers a qui ens explica. Aquí nosaltres toquem obra de debò, ja sigui obra de debò o sigui una proveta que haguem fet nosaltres, o allò que se'n diu per provar, per saber com fa, però les instal·lacions. Tenim unes facilitats que molta gent no té, i això és el que jo trobo que és el millor de l'escola. Gràcies a les pràctiques externes, a través de convenis amb museus, arxius i biblioteques de tot el país, els alumnes poden aplicar i desenvolupar en un entorn professional els coneixements que adquireixen en el títol superior de conservació i restauració. Els estudiants poden fer també estades i pràctiques a l'estranger. És importantíssim que l'estudiant treballi amb obra real, això ja ha quedat clar. Així com un metge ha de treballar amb pacients reals, un restaurador ha de treballar amb obra real, perquè si no, quan acabi els estudis no s'atreviria i no s'enfrontaria a una obra de museu. Per tant, és molt important la pràctica, i aquí a l'escola es fa molta pràctica, però no només és important fer pràctica a l'escola, perquè es fa a un ritme i amb uns recursos en concret. També és molt important inserir-te en el lloc real de treball. I llavors fem dos tipus de pràctiques. Fem les pràctiques optatives, que les fan els alumnes de tercer i quart, i les pràctiques obligatòries només per als alumnes de quart. I es fan als principals museus i institucions de Catalunya. D'altra banda, també tenim un conveni amb el projecte Erasmus i els alumnes fan pràctiques a l'estranger.
Una de les coses que valoro més positivament és el fet de poder tocar des del primer moment coses, les peces, sigui material original, siguin rèpliques, sigui material que els professors busquen per poder intervenir nosaltres, que puguis treballar sobre el terreny, que tot el que t'expliquen teòricament ho puguis aplicar ja des del primer dia, és molt positiu. És una cosa que no és conegut i és molt important perquè és un patrimoni que tothom coneix però no sap el treball que porta darrere. És una cosa que és això, s'hauria de donar més importància, no en si les institucions del museu, sinó també tot el personal que hi ha darrere, a més de restauradors, historiadors, tot el treball que fem en grup, en realitat. Els alumnes tenen diferents sortides professionals com a tècnics altament qualificats per planificar i executar tractaments de conservació i restauració. Poden treballar en la redacció i direcció de projectes, en la gestió de col·leccions i del patrimoni, com a assessors tècnics, en la conservació preventiva del patrimoni, en la docència i en la investigació.